Doncs bé, bona nit a totes i a tots. Avui hem de començar fent uns agraïments obligatoris i hem de dir que no són forçats, que són de cor. Agraïments en primer terme a l'Esquerra Independentista del Barcelonès i a totes les companyes i companys que com cada any estan muntant aquests actes, es deixen les hores militant, punxant pancartes, muntant la infraestructura. Gràcies Artur, gràcies Vida, gràcies Marçal, gràcies Paula, gràcies a totes i a tots per organitzar aquest acte. En segon terme, és, jo diria que un repte i un honor compartir escenari amb la Georgina Monja que ha parlat abans, amb l'Anna Gabriel que parlarà després, amb el Borja, amb la Mireia. És un honor perquè doncs, situen el llistó alt de cara a poder dir alguna cosa avui que us interessi, alguna cosa més lluny. El tercer és obvi i és que estar aquí dalt i veure que no s'acaba, que arribem fins al final, que emplenem aquesta plaça, veure això vol dir que hi ha una visió crítica, cada vegada més crítica, de gent que vol assistir a les mobilitzacions de l'esquerra independentista i que fa goig, que són moltes i que fa goig. Bé, nosaltres volem encarar avui els parlaments d'una diada marcada per els debats electorals, d'una diada també marcada per els debats electoralistes i d'una diada que ens ha portat la consolidació del que entenem que són tres projectes que han arrelat en projectes electorals també. Per una banda, la reconversió de l'autonomisme que voldrà forçar una nova negociació amb l'Estat. Per altra banda, els tripartits com a solució per a fer fora el Partit Popular de les nostres institucions. I per últim, doncs, tota aquella retòrica al voltant d'un procés constituent tutelat per l'Estat i tota aquella retòrica de la nova política que en el fons ve sent el mateix. Així mateix hi ha una cosa òbvia, que és que l'Estat es guarda la recàmera a la reforma constitucional, lloc cap a on voldrà reconduir aquestes tres vies que per a nosaltres són vies mortes perquè no afronten la qüestió essencial. I ara mateix la qüestió essencial és que no hi ha independència possible sense ruptura amb l'Estat. No hi ha independència possible sense ruptura amb el capitalisme. No hi ha independència possible sense ruptura amb el patriarcat. Aquestes tres ruptures són imprescindibles per a poder construir una societat lliure i sobirana. I no hi ha independència possible si circumscrivim aquestes tres ruptures a una autonomia com és la catalana i no sabem mostrar que les autonomies són purs artificis, també constitucionals, i per tant dibuixem la nació sencera, que són els Països Catalans. Avui l'esquerra independentista... Avui l'esquerra independentista vol afirmar cada any i de nou el seu compromís insubornable amb la independència nacional de tota la nació sencera que són els Països Catalans. Un any més ens veiem obligades a dir ben alt i ben clar que no tolerarem cap dilació, ni cap segona transició, ni cap farsa, que tots aquells que ens vulguin apartar del camí de la ruptura, del camí de la construcció d'una societat socialista, del camí de la societat del camí de la construcció d'una societat feminista, de tots aquells que vulguin de nou pactar-ho tot amb l'Estat, ens tindran de cara, ens tindran davant i els farem fracassar. No tolerarem rebaixes en nom de cap moment històric. No tolerarem més dilacions, perquè en aquest sentit nosaltres som les que perdem. I se'ns gira molta feina, perquè en la pugna d'interessos entre aquells que volen la reforma i aquells que necessitem per sobreviure la ruptura, en aquesta pugna d'interessos l'esquerra independentista i les candidatures d'Unitat Popular tenim un paper clau. Un paper clau per a seguir sent el mur de contenció del capitalisme. Un paper clau perquè estem obligats a exigir, a demanar, a lluitar lo més bàsic, lo més mínim, que és sostre, pa, dignitat, treball, condicions de vida dignes, mínimes, davant de l'ofensiva més gran que el capitalisme està lluitant contra les nostres vides.
i no ens hem de situar rebaixant discurs, perquè quan ens vulguin fer trontollar els haurem de recordar que 14 famílies als Països Catalans tenen 2.000 milions d'euros més que els pressupostos autonòmics, que 14 famílies han fet la seva riquesa a costa del nostre treball, que 14 famílies són les que acumulen a costa de la nostra misèria. Ens toca seguir sent lluita contra les retallades, ens toca seguir sent lluita contra la regressió de drets, ens toca seguir sent lluita contra les privatitzacions, i en tenim a tocar. Passi el que passi el dia 27, tenen preparada una privatització de l'aigua. Passi el que passi el dia 27, tenen preparat per a sortir de nou el Consorci Sanitari de Lleida, que privatitza la sanitat. Passi el que passi el dia 27, tenen preparat el Tractat de Lliure Comerç i Inversions, el TTIP, el TISA. En definitiva, tenen preparada una nova ofensiva i aquesta l'haurem d'aturar nosaltres amb els nostres cossos. Sobretot, ens toca, sobretot ens toca explicar que tenim l'oportunitat ja ara, per tot el que hem creat als municipis, per la xarxa de casals i ateneus, per totes les regidores i regidors que tenim i que moltes esteu aquí, per totes les assemblees, per tots els moviments de base, per les organitzacions de l'esquerra independentista. Som ara mateix l'oportunitat de modificar les condicions materials, la realitat de la classe treballadora en aquest país. Som l'oportunitat, si sabem desplegar correctament el projecte de sobiranies, que molta gent ja fa temps que està treballant a nivell teòric i també a nivell pràctic. I això significa dotar de contingut sobirà la paraula socialisme. Significa reinventar-lo, significa explicar el socialisme com un sistema que necessita per a procrear-se tres coses bàsiques. La propietat col·lectiva dels mitjans de producció. No volem propietat privada als mitjans de producció, volem que qui té la, que qui fa la feina tingui les eines que finalment donen el treball. Volem que el sistema de distribució contempli una cosa bàsica, que és que totes les persones tenim el dret a existir amb independència de si passem o no pel mercat laboral, amb independència de si som productives o no. I sobretot, en la construcció d'aquest sistema, totes haurem de ser part, totes haurem de participar, totes haurem de decidir, perquè si hi ha una cosa clara és que necessitarem de tota la nostra participació per a prendre decisions col·lectives en favor d'aquest interès precisament col·lectiu. I això implica el que diem, organització, implicació, consciència, ser part finalment de la nostra transformació. I resulta evident que ara ja amb el que tenim podem desplegar el projecte de les sobiranies. Podem avançar cap a una sobirania productiva, cap a una sobirania cultural, cap a una sobirania alimentària, residencial, cap a una sobirania també en matèria de salut. I això ho podem fer ja, i ho podem fer exactament igual a tots els països catalans, i ho podem fer dins i fora de les institucions, perquè hi ha una cosa ben clara ara. Hi ha una cosa clara, que és que un procés constituent no són 12 homes fumant puro, tancats en un despatx i redactant una Constitució. Un procés constituent no és pujar al carro de la reforma de l'Estatut. Un procés constituent no és una participació de cartró pedra. Un procés constituent no és demanar permís a Madrid per a veure si es deixa gestionar millor el capitalisme. Un procés constituent el farem nosaltres a les nostres piles, als nostres barris, canviant les nostres condicions materials. I ho podem fer ara. Afrontar tot això amb garanties per a fer finalment que la nostra societat sigui justa, per a superar el que estem comentant, que són sistemes d'opressió, necessitem també afirmar una cosa que fa molts anys que sabem, que és que les institucions ara mateix són espais de limitació. Els anys que portem als ajuntaments, els anys que els nostres regidors i regidores porten als ajuntaments i els pocs anys del pas pel Parlament
ens han servit per a demostrar que aquestes institucions sols són un engranatge dels seus interessos de classe, que finalment aquestes institucions han estat l'agència immobiliària del senyor Fainé i del senyor Calatrava, que aquestes institucions han aconseguit mercadejar amb la sanitat i fer que quatre persones s'enriquissin amb la nostra salut, que aquestes institucions estan buides de sobirania, estan intervingudes i les hem de capgirar. Necessitem una institucionalitat nova per fer front a tot el que ens espera. Necessitem una institucionalitat popular que podem construir a partir d'ara. I aquesta institucionalitat popular ja té nom, ja pot ser una realitat. I és l'Assemblea Municipalista dels Països Catalans, una institució que no només aspira a aplegar electes, sinó que aspira a que totes aquelles que són actius en el seu municipi participin canviant les seues condicions materials. Una institució, com dic, popular, que podem fer ja teixint xarxes d'espais que ja fa anys que estan desplegant aquestes sobiranies i que són una realitat a tots els Països Catalans. Per últim, i lligat a l'anterior, quan parlem de les limitacions de les institucions, és obvi que ens toca parlar d'una cosa que sempre hem reivindicat i que també resulta cada vegada més òbvia. I és claríssim, determinant, és un fet cert ara, que si l'esquerra anticapitalista, que si l'esquerra independentista, que si els moviments de base no construïm una palanca des del carrer tan forta que obligui els parlaments a desobeir, ens trobarem amb un pacte constitucional a la cantonada. Que si nosaltres no organitzem el carrer, tindrem una segona transició. Que si nosaltres no exigim i per tant formem part de les lluites al nostre lloc de treball, de les lluites al nostre barri, al nostre veïnat, finalment caurem amb el que ja va passar en la transició. Ens queden 15 dies de campanya, 15 dies en els quals ens toca donar-ho tot, però 15 dies en els quals hem de recordar-li a les persones que cada vot que vagi cap a la CUP és un vot de ruptura, però que el dia 28 haurem de seguir organitzant el carrer. El dia 28 haurem de dir que sense organització popular aquest procés ni cap altre procés d'alliberament tirarà endavant. Les batalles es guanyen al carrer, es guanyen amb l'organització popular, es guanyen amb l'organització de joves, per cert, una organització nacional que està disposada a plantar batalla com és arran i que avui un dia més toca que reivindiquem. Diuen, i cada vegada ens ho diuen més, perquè cada vegada estem creixent més, no només la CUP, cada vegada està creixent més el moviment, cada vegada hi ha més gent disposada a formar-ne part. Diuen que això de l'anticapitalisme, això dels Països Catalans, això d'una societat feminista, que això la senyora gran del tercer segona, això no ho entén, que això li resulta massa radical, li resulta massa dur. Crec que els hem d'explicar una cosa molt simple. La cosa tan simple és que la senyora gran del tercer segona vol veure tancat en la presó els banquers i vol que tornen els diners del rescat. Que la senyora gran del tercer segona vol que la llum i l'aigua tornin a ser públics i no vol pagar si té un problema de salut. Que la senyora gran del tercer segona vol que les seues netes vagin a estudiar si volen i sobretot els ensenya a plantar cara a les discriminacions i a no ser dones submises. La senyora gran del tercer segona resulta que sap que el Sénia li cau al mig del país. Resulta que sap que encara que no hagi nascut aquí vol ser catalana. I resulta que sap que catalans hi ha a Nou Barris, hi ha a Picassent i hi ha a Manacor. Perquè la senyora gran del tercer segona s'ha organitzat en la marea pensionista del seu barri per obtenir una bellesa, un envelliment digne. I la senyora gran del tercer segona el dia 27 de setembre votarà la CUP i ho farà sabent que és la força, el nostre moviment real.
pel que fem cada dia, socavant, erosionant, lluita a lluita, gota de suor a gota de suor. El seu règim que ens vol submises i indignes és el que cada dia, gota a gota, passet a passet, ens acosta a la llibertat. En definitiva, aquest 11 de setembre, un 11 més, ens afirmem amb el nostre compromís per la plena llibertat dels països catalans, per una societat socialista, per una societat feminista. I ens toca un pas endavant per canviar la història i independència per canviar-ho tot. Visca la terra! Visca!